Les esglésies són més buides que mai. La mitja d'edat no para d'augmentar. Costa trobar voluntaris per la catequesi, per visitar els malalts, per a Càritas. Avui és més fàcil que mai trobar les respostes que abans buscàvem en la fe. La ciència, els mitjans de comunicació, la tecnologia, les xarxes socials són els nous referents per a moltes persones. Postmodernitat en diuen. L'Església, segons diuen molts, no s'adapta als temps que corren. I si convertim els capellans en rockstars? Les religioses en skyrunners? Posem DJs a les esglésies? Fem reality shows de seminaristes? Talent castings amb basculants? Convoquem batejos interactius? Fitxem influencers catòlics? Un moment. Fer això és encertar el bon camí? Com a església diocesana veiem altres opcions? El bisbe ha convocat el Sínode per l'Esperança per convidar tots els cristians i cristianes a reflexionar junts i en comunió per abordar durant 2 anys com ha de ser la nostra església. Homes i dones formen grups de treball, reben materials a treballar i es troben, preguen, s'escolten i aporten les seves reflexions. De les aportacions finals enviades per cada grup, l'Assemblea Sinodal n'elabora les conclusions, que fa arribar al bisbe, qui finalment discernirà i subscriurà les noves directrius del Bisbat de Vic. Després serà tota la comunitat cristiana diocesana qui haurà de rebre i aplicar les directrius que haurà determinat el bisbe. L'objectiu no és captar fidels. No es tracta d'omplir les esglésies ni de rejuvenir-les. Al segle XXI, l'Església vol fer costat a les persones, quan ho necessitin i sempre que ho necessitin, quan busquin respostes dins seu, quan no estiguin segures de si les preguntes que es fan són les correctes, quan vulguin apropar-se a Déu, perquè sabem que hi ha algú que té una proposta d'esperança per a aquests temps. Comencem? Comencem!